apropa't. Sí, avui tinc l'immens plaer de tenir aquí al meu costat, al nostre poble de Bellvís, una persona admirada per mi mateix i segur per mirada per la majoria de les persones que hi ha a la sala. És evident que no us puc presentar Lluís Llach perquè tots el coneixeu i no diré exactament tot allò que ha fet al llarg de la seva vida, perquè ho sabeu tots. Jo sí que, aprofitant que el tenim avui aquí a Bellvís, el goig de tenir-lo aquí a Bellvís, sí que voldria fer-li, si em permets, un petit homenatge en nom del nostre poble i també uns agraïments, Lluís. Nosaltres, el nostre país, el nostre petit país, la música de Lluís Llach, allò que ens has aportat durant tots aquests anys, ha estat bàsicament a gent com nosaltres, a gent de la nostra generació, d'una banda, una estima per la música. Molts de nosaltres, jo tinc tota la teva discografia, vam aprendre a estimar la música gràcies al que tu cantaves, a les teves lletres, a les teves cançons. Això d'una banda. Hi ha un segon agraïment, Lluís. Hi ha un agraïment perquè ha estat gràcies a tu també que molts de nosaltres vam creure en la revolta, en la possibilitat de canviar les coses. Vam creure que davant de la injustícia hi havia la possibilitat de continuar lluitant i de lluitar endavant. I en part el fet que jo sigui aquí també i que molts dels meus companys haguem volgut ficar-nos en política i treballar i tirar endavant, també una part, també tens culpable, sap greu, és així. Després hi ha un tercer agraïment. El tercer agraïment és perquè, Lluís, ens vas fer estimar aquest país, ens vas fer estimar aquesta petita terra, ens vas fer sentir orgull de parlar en català, l'orgull de ser catalans i de viure als països catalans. I això també és molt d'agrair i va molt lligat, evidentment, amb aquesta capacitat de revolta que tu ens has donat i que sentim. I finalment, un darrer agraïment, que per mi és el més important. Lluís, amb la teva música, amb les teves cançons, vam aprendre a estimar, i t'ho dic de veritat. Les primeres cançons, quan vam començar a conèixer el que és això d'estimar, estava, hi havia una banda sonora, i la banda sonora hi havia les cançons de Lluís Llach. I crec que això, tots plegats ho hem d'agrair, i sé que no t'agrada massa que t'afalaguem, però no puc fer-ho d'altra manera. Ara vas decidir en un moment determinat, com és just amb tothom, que et mereixis un descans després d'haver treballat i haver donat tant pel teu país, i vas decidir aquest petit descans, que va durar molt poc, Lluís, perquè vas intercanviar aquesta dura vida, aquesta trafegada vida de l'artista, per la trafegada vida del polític. Però sí que has canviat de feina, però no has canviat en aquells objectius i en tot allò que havies cregut i que ens havies aportat. Ara ets un polític, però un polític que creu en la revolta, un polític que lluita pel seu país i un polític que estima les persones. De veritat, Lluís, gràcies per tot el que ens has donat, per tot el que ens estàs donant i per tot el que ens donaràs. Des de Bellvís, tot el poble t'ho vol fer arribar. Primer, bon dia, moltes gràcies per aquestes paraules. Me sap molt greu tallar una festa tan bonica. La veritat és que no m'ho esperava, això és una exhibició de fer poble, no? D'aquesta manera fem poble amb bastants de tota mena, culturals, de feina, de solidaritat. Us felicito perquè no em pensava que venia a fer la típica trobada i això és molt més. Em sap greu ara, només us m'haureu d'aguantar una estoneta i continueu amb la festa, que és l'important. Normalment, jo quan, com que no sé fer gaire discursos, quan vaig a fer xerrades el que m'agrada és contestar les preguntes que la gent em vol fer. Tinc el privilegi d'estar en el Parlament, de ser un dels 62 diputats de Junts pel Sí, un dels 72 diputats independentistes, i m'agradaria explicar-vos què fem, i què volem fer i també resoldre els dubtes que pugueu tenir. Així que jo m'agradaria, si pot ser, si no tenim un altre micro però ja ens espavilarem, és fer una introducció per tallar així el gel i després totes les preguntes que poguéssiu fer jo us agrairia que les exposéssiu i que us pogués explicar una mica més o menys per on anem. Em vaig preguntar a Junts pel Sí perquè vaig pensar que la idea de juntar-se partits diferents, independents, persones que pensaven coses diverses i que tots nosaltres, la llista electoral, estàvem disposats a anar junts
deixant de banda alguns principis ideològics, allò que algunes creences per les que sempre havíem lluitat, però que aquesta era la manera d'anar plegats, em va semblar una gran idea, perquè pensava que l'objectiu de l'alliberament nacional el fèiem entre tots o seria molt difícil, impossible. Aleshores van presentar unes eleccions el 27 de setembre, ja ho sabeu. Jo vaig demanar que em fotessin al final de Barcelona, perquè penso que els cantants calvos servim per això, per anar al final de tot. Però va venir el Guardiola, em va fotre una patada al cul que els ha fet molt bé, vaig sortir rebotit a la meva demarcació, que és Girona, i em va tocar encapçalar. Va ser una campanya electoral extraordinària, perquè quan anàvem, això ho deien els diputats que es presentaven d'altres legislatures, deien que mai havien vist les mirades de complicitat que sentien aquesta vegada. Va ser una campanya electoral molt bonica i per primera vegada el Parlament de Catalunya en la història moderna va assolir la majoria absoluta independentista. Una eina importantíssim pel que ens proposàvem, que era fer camí cap a la independència. Per primera vegada en la història moderna mai havia passat. Després van venir dos mesos de discussions i acords i desacords amb la CUP, que a base de tiles i tranquimíssims varen anar fent com van poder, fins que finalment el president Mas, amb generositat i intel·ligència política, va fer allò que es va dir, un pas al costat, i resulta que el que anava tercer de la meva llista i em feia de xofer de tant en tant, el varen nomenar president. Vaig quedar així una mica complexat. És veritat que el Carles Puigdemont anava tercer de la meva llista i em feia de xofer perquè ell coneixia molt millor el territori que jo. Això em permet explicar-vos dos anècdotes, no, perquè tenen la seva transcendència. El primer dia que ens vàrem veure, no era el primer dia que ens coneixíem, però mai havíem parlat profundament, tornàvem pel cotxe i vàrem tenir la necessitat d'explicar-nos l'un a l'altre per què estàvem allà. I ella em va dir una frase molt curta, però que vaig pensar, ostres, està bé això. Va dir, jo em vaig posar en política i vaig entrar en Convergència perquè sóc independentista. Vaig pensar que per estar en una llista de Junts pel Sí era el que calia i era el més important que calia. Un altre dia, tornant d'un míting, que ell també em feia de xofer, amb els ulls una mica, jo em sembla que una mica em nubulàs i amb aquella veu curiosa que té ella, sabeu que té una veu així, una mica que canta, amb un accent de Girona, em va dir, i ara quan acabi aquesta legislatura, quan acabi aquesta legislatura de l'Ajuntament, deixaré la política i em dedicaré al que de veritat m'agrada, que és fer comunicació, premsa. Pobret, no? Pobret perquè vaja. Però això són dos anècdotes que expliquen dos tarannàs. Primer, tenim un Parlament de majoria absoluta independentista, però tenim un govern on la presidència, que és molt important, la presidència de la Generalitat és quasi monàrquica, o sigui, qui és president, el seu tarannà és importantíssim, un home decidit a portar aquest país cap a la independència. D'això no en dubteu, suposo que quan l'escolteu, quan veieu les seves intervencions, és quelcom pel parla. I després, la segona anècdota, jo crec que pel període que estem travessant és important. És qualcú que no està allà per escalfar una poltrona ni assegurar-se el pervenir. Ell no volia fer això, volia fer periodisme. Per tant, és un home que té els objectius molt clars i em sembla que serà totalment lleial a les seves promeses. O sigui que en el govern hi ha un president determinat, un vicepresident que si no fa la independència no sap què fer, i tota una colla de consellers que hi van pel dret. Tenim dues eines extraordinàries, no les havíem tingut mai. Un Parlament independentista amb majoria absoluta i un govern independentista. Mai havia passat a la història moderna. Ara, si me digueu què em penso, la veritat us he de dir de seguida que penso que tots nosaltres som conscients de que estem allà perquè ens hi heu fotut vosaltres. I ara m'agradaria dir la tercera eina, que és la primera. Vosaltres a vegades em digueu, estem darrere vostre, anem darrere vostre. Us he de desenganyar, vosaltres aneu al davant.
perquè sou vosaltres amb, amb la vostra mobilització, quan van començar en aquell 2010 un milió de persones sota la presidència del Bonilla, us en recordeu? En el 2012, ja amb l'assemblea començant-se a formar, 13, 14, 15 milions de persones al carrer. Això és el que ha permès que avui tinguem les institucions independentistes. Els temps que vindran, suposo que ja ho veieu, fins i tot llegint la premsa unionista, suposo que us n'adoneu que hem entrat en ple temporal i ens queden els últims quilòmetres de ruta, que seran molt difícils. Jo el que us puc assegurar abans que em feu preguntes és que el Parlament farà les seves funcions, que els parlamentaris estem disposats a assumir les responsabilitats que tinguem i el preu que tinguem. Us puc assegurar, perquè els veig molt sovint i veig el seu tarannà, el govern complirà les seves funcions, acceptarà les responsabilitats que toqui. Això mateix va acabar dir ahir la nit del president quan el van amenaçar una altra vegada. I després també us he de dir que tots nosaltres sabem que si això es dificulta molt, la baula més important de tot aquest procés sereu vosaltres. I aquí cadascú haurà de fer el seu paper, cadascú haurà de fer el seu rol. Nosaltres us asseguro que el farem. Us ho puc assegurar amb tota sinceritat, visc en el Parlament tot el dia, veig el tarannà. El govern ho farà i nosaltres us venim a demanar que quan sigui el moment, si l'Estat espanyol respon amb duresa a les nostres ambicions de democràcia i de llibertat, vosaltres us mobilitzeu pacíficament, democràticament, sortiu al carrer cadascú com pugui, els joves anant-se a manifestar a Barcelona, les iaies fent carmanyoles, posant les banderetes al balcó, cadascú ha de mobilitzar-se com sàpigui mobilitzar, perquè no tothom serveix pel mateix. I demostrar al món, a Espanya i a nosaltres mateixos, que això va de debò i que si la democràcia a l'Estat espanyol segueix, si l'Estat espanyol manté els mínims paràmetres democràtics en el que ara està, si no empitjora, som invencibles. Això és el que us vinc a dir. Som invencibles. El que heu muntat ha capgirat totalment la política catalana i ha capgirat també l'Estat espanyol. Ens queda poc camí, hem d'anar el més units que puguem i saber cadascú el que ha de fer. Nosaltres hi som i estic segur que l'ANC, Òmnium, s'està preparant, musculant, però quan arribi el dia també saber el que ha de fer i fer-ho. Bé, ara l'alcalde no ho sap, pobret, li rebaixaré una mica el pressupost de la seva alcaldia. El primer que faci una pregunta serà premiat amb una beguda no sucrada i no alcohòlica, només faltaria. I perquè la primera pregunta sempre és molt delicada. Si algú dius, poso per exemple, en comptes de dir, les pensions a Catalunya estan més assegurades. Potser que digués amb la veritat que és, a Espanya no les cobrarem. Potser hauríem d'anar més per aquí. Escolta'm, com pots imaginar, això li els correspon a la gent que està organitzant-se a través de l'ANC i d'Òmnium també, però de l'ANC en aquest cas, a fer arribar això al Secretariat Nacional, etcètera, etcètera. Val a dir una cosa, i és que els ANC estan treballant molt i molt i que estan preparant moltes campanyes. Per exemple, estan educant a molta gent per anar a parlar als barris metropolitans, que és on hi ha gent més indecisa. I han fet uns quants centenars de persones, a partir de ja ara, han fet un curset de diàleg on hi ha des d'elements socials fins a elements psicològics per anar a les barriades més difícils, etcètera, etcètera. Estan preparant accions per si mai passa alguna cosa grossa i ens hem de mobilitzar. O sigui que Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. És veritat que cada argument té el seu pro i la seva... i té tota la raó, el pas que van, a base d'anar buidant la caixa de les pensions i anar fent aves, etcètera, etcètera, al final no podran pagar les pensions i en canvi Catalunya s'ha de saber per què Catalunya. Primer, a
La primera cosa és que normalment el sistema de pensions de casa nostra és que no paga aquesta caixa, sinó que ho paga la gent que cotitza. Nosaltres el tenir menys atur vol dir que tenim molt més cotitzants i per tant anem molt més assegurats. Però hi ha un altre factor que intervé i que no s'hi pensa tant. Els sous catalans són més alts que els sous mitjos de l'estat espanyol i per tant la cotització és més alta també. O sigui que nosaltres en aquest aspecte anem molt assegurats. I per acabar de replar el que tu dius, t'he d'explicar que les negociacions que en el futur hi hauran d'haver amb l'Estat per saber passius, actius, etcètera, etcètera, un dels trumfos que tenim és gràcies a aquest benestar que es pot augurar de les nostres pensions, ajudar a l'Estat a pagar aquestes pensions si s'arriba a un acord. Perquè, com sabeu, fins i tot si fóssim independents, a Europa hi ha una norma de compliment obligat, i és que cada estat es fa corresponsable de pagar les pensions en el treballador que li ha cotitzat. O sigui, que així com els espanyols o catalans que han anat a Alemanya, quan venen aquí, cobren d'Alemanya, els catalans, ni que fóssim intel·ligents, no independents, que ja va junt, hauríem de cobrar de l'estat espanyol. Aquestes són les coses que en un futur, quan arribi el moment de negociar, es poden jugar. Però és veritat que l'estat espanyol està en una situació molt delicada i que ja es comença a parlar de situacions d'emergència respecte a les pensions. I això a casa nostra no és tan així. O sigui que juguem amb avantatge. Molt bé. Una vegada fent el president del meu guanyat, que això és el primer acte, oi? Ahir hi havia un article de la web tècnica del Pere Regús que fa una reflexió interessant per dir, ens podem permetre al cap de... Està dos mesos, la partir de dos mesos, està un govern en funcions perquè s'hauran de convocar accions aquí al Parlament? Nosaltres intentem explicar les coses, però la veritat és que el 90% dels mitjans de comunicació que incideixen sobre Catalunya són unionistes. Que vivim en un país on el primer hi ha més menor del segon hi ha més menor són unionistes. I molt de els ciutadans, per molt que prediquem, sempre és difícil d'arribar. Dic això perquè el fet de votar més o menys, que és de sentit comú, és si guanyem un mandat democràtic clar al referèndum, que hi ha moltes possibilitats que sigui així, això s'ha de deixar de clar, aleshores el Parlament no es dissol i el govern no es dissol. Per què? Perquè si guanyem el referèndum, l'endemà declararem independència i nosaltres som els encarregats, ja que som majoria parlamentària independentista, govern independentista, d'implementar-la durant els propers mesos després del referèndum. Què hi fa? Què hi fa? Nosaltres no dissoldrem el Parlament sense implementar abans la independència. I quan l'hagin implementat al cap d'uns mesos és quan farem unes eleccions constituents per elegir l'Assemblea que defineixi la Constitució de la República Catalana. Aquesta Constitució de la República Catalana durant els mesos que vagin des del moment en què hi ha referèndum fins al moment que hi hagi aquestes eleccions es farà el que se'n diu el moviment constitucional participatiu. Què vol dir? Que ja que vosaltres, heu decidit fer una nova república, sou vosaltres que heu decidit com ha de ser, què ha de ser i per qui ha de ser. M'explico? Aleshores, quan es fa la Assemblea Constituent, es pretén que aquesta discussió col·lectiva, institucionalista, serà vinculant per la nova Assemblea Constituent que mirarà d'assumir aquesta iniciativa. O sigui, però per deixar-te clar, nosaltres no ens
perquè el que hem de fer, la nostra obligació, és implementar la independència. Tu. Què més? Hola, és una mica reiterativa. Un dia em vaig despertar i vaig dir si no hi ha pressupostos, però... I vaig tindre clar que hi hauria pressupostos. Llavors, la meva pregunta és, hi haurà referèndum, Lluís? Escolta'm una cosa. Aquí hi ha dos protagonismes. La majoria del poble de Catalunya que vol referèndum, pensem que en aquest moment estem entre el 75-80% de gent que vol referèndum. I ahir va sortir una enquesta fabulosa, per primera vegada, on es diu que el 73% de la població catalana, si hi hagués un referèndum no pactat contra l'estat espanyol, aniria a votar. Això és una de les regles més grosses, perquè sempre hi ha la massa, perquè si fem un referèndum, ningú aniria a votar, quan no aniria a votar, jo li deia, com pot ser això, eh? Doncs, quan feien les prèdiques, jo els dic prèdiques. Els dies de fa un mes, deia, no aniria a votar ningú. Dic, com pot ser que un país que hi ha un 80% de gent que vol un referèndum, tingui la possibilitat d'anar a votar i no hi vagi. Per la primera vegada, ahir, una enquesta molt sociosa, el CEO, va dir que en un referèndum no pactat aniria a votar un 73%. I després hi ha una cosa molt curiosa també, i és que si tu preguntes a la gent Espanya, vols que Espanya sigui independent o no, guanya o no. Però si demanes quin resultat hi haurà i què farà si va votar, guanya el sí per un 63%. Això no sé quin psiquiatre ho haurà d'arreglar, però va així. Si hi ha un referèndum, en principi, segons les enquestes, són sempre una fiabilitat relativa, un 63% votaria que sí. O sigui, nosaltres farem tot el possible. Ara, no som els únics actors. Com podeu veure, que van tenir un estat determinat i impedir-ho. Aquest estat és molt poderós i democràticament molt barruït. Democràticament molt barruït. Se salta tots els principis democràtics de llibertat democràtica. I utilitza els tribunals, el constitucional, que ja és el colmo, i dona poder executiu al constitucional, que és una cosa que s'ha analitzat a tot d'ell. Implica les presidentes del Parlament perquè permet debatre el Parlament. Permet debatre. O sigui que tenim un estat en contra, i aleshores jo no puc dir segur que tenim un referèndum, segur que tenim tot allò per fer-lo, i l'hauran d'impedir. Ara la pregunta és al revés, com ho faran per impedir-ho? Com ho faran? Se saltaran les llibertats democràtiques? Es tornaran a contestar aquella pregunta que s'han fet sempre antes no sé què, que rota, trencant la democràcia espanyola? I si ho fan, no he guanyat per sempre més. Si l'Estat posa a trencar els principis democràtics venint aquí a carrer les urnes de la Guàrdia Civil, els Mossos o l'Exèrcit, és igual, ha perdut segur. Ha perdut segur. Per tant, jo dic, el que puc dir amb tota sinceritat és acceptem totes les responsabilitats, totes, per arribar. I ens la jugarem a fons per arribar, tant al Parlament com al Govern. I per això dic, i si no ens hi deixin arribar, el paper important serà el vostre. Per què? Per focalitzar tot el mitjà de comunicació del món, perquè això no és una cosa ni parlamentària ni d'un govern, sinó que és una cosa del carrer, una voluntat popular que s'expressa a través del carrer. No? I per això dic que al final el paper important, potser el definitiu, si nosaltres no som necessitats de la feina, som nosaltres, en nosaltres, perquè ara que ho sigui aquí. Sí, sí. Veu el rector. Què més? Va. Jo plantejo dues qüestions. No és una, sinó...
I penso que no s'ha explicat bé a Espanya el que nosaltres no és un invent. El fet que vulguem ser independentistes o que siguem diferents no és un invent, sinó que és una realitat que ve de molt enrere dels nostres pares, dels nostres avis. I aquesta diferència dins de l'estat d'Espanya no ens ha deixat mai ser diferents i respectar aquesta diferència. I el ser just amb els altres és tractar els altres d'acord amb el que són. I són diferents, que el ser s'hauria de respectar aquesta diferència. Penso que aquesta explicació no s'ha donat ben donada a Espanya i no l'entén. Es pensen que és una qüestió senzillament de diners. De cadena ens ofereixen uns diners i no els donen, i després tornen a dir que no ens donaran. Llavors penso que això és basar-nos en algo molt absurd. S'hauria d'explicar. I s'hauria d'explicar convenientment per com entengués la gent espanyola. Per altra banda, també penso, i crec que és molt important, dir que el referèndum és un pas previ, no és definitiu, perquè encara que es faci el referèndum, encara que aquí es digui que volem ser independents, després hi ha una altra cosa, que si segueixen amb l'argument que la sobirania resideix amb el poble espanyol, la decisió que hem pres aquí no és prou, perquè la sobirania no és el poble català. Per tant, s'ha de dir que abans o després haurem de fer una ruptura amb l'estat espanyol. I crec que això no es diu, crec que s'ha de dir. Escolta, diré que la primera qüestió seria explicar Espanya. No? Deixa'm dir que l'hem explicat molt bé. I deixa'm dir que ells saben què són. Que ara si ho saben. Han fet guerres. Perquè ho saben. Vull dir que és veritat que en els últims anys hi ha hagut sempre una manipulació del poble espanyol envers nosaltres, i s'ha explicat una història totalment transversada. Però l'estat espanyol, allò que se'n diu l'estat espanyol d'organització, i tant que ho sap. Ho sap des de sempre. M'explico. O sigui, per això nosaltres no li haguem mai creït tot l'Espanya, perquè és veritat, els espanyols són tan víctimes de l'estat espanyol com nosaltres. Ara que l'estat espanyol sap que nosaltres som diferents i que no hi ha de ser diferent. Home, explica-li-ho bé. Explica-li-ho bé. Que no ho sap. I tant que ho sap. T'explico. O sigui, no és un problema que no m'hagin explicat. És que no ho heu de entendre perquè he conformat Espanya precisament amb l'aniquilació de les nostres personalitats. Per tant, això que dic fa. Fa 300 anys que ens expliquem. 300 anys. I ho han intentat els pins, els imargans, els tenim marques que ho hem intentat explicar. I nosaltres ho vam explicar. I hem anat a Madrid, i hem anat al Congreso, i els hem demanat referèndums, i ens hem demanat molt referèndums, i hem demanat un estatut, i ens l'han trinxat, no fer pillar la primera que tingui polla, arribista dels terrors, sinó trinxat. No. Com que ara no m'ho pensava ni desgravar-me. T'explico, no? Si ells ho sap, l'Estat ho sap, els espanyols potser no, perquè els han manipulat la història. Si tu li expliques a un andalús pobre que són les primeres víctimes i que la conformació d'Espanya no només els va enfocar els diners, la cultura, sinó que els va enfocar una cosa que nosaltres no han gosat fer, que és que els van enfocar la terra. La terra! I la van donar als homes castellans per dret de conquesta i ha perdurat fins ara. I cada vegada que s'ha volgut fer la reforma agrària i un rei no pot estar en general governat. Això que hem de dir, no ho saben, perquè han de manipular la coneixença. Ara aquest estat espanyol, que va començar amb aquests senyoritos, que després es van afegir els hidalgos desenfeinats, després dels funcionaris de les corts d'aquells imbècils sornats, i després s'acaben amb els abogats de l'Estat i amb les portes giratòries,
aquest sabeu perfectament, no fotem. I no cal citar els llibres. El que hem de fer és saber quina estratègia hem d'utilitzar per guanyar. Segur. L'altre, però l'altre que no és molt bé. Sí, el resultat no ens ha de produir perquè fem pisos i ens ha de fer molt. No, la segona. Escolta, després del referèndum, si guanyem, no tractarem tant de qüestions com les necessitats, sinó del reconeixement internacional. Això sí que és fàcil. Si per nosaltres declarem independència, el que necessitem és reconeixement internacional. I ara t'explicarem més o menys, des d'un punt de vista ni molts, perquè jo estic animat. El que diuen en aquestes converses que s'han fet últimament, sabeu que el Primer i el Romeva viatgen molt i parlen molt, i secretament també parlen molt, s'ha de dir. La resposta de tots els estats, mentre vosaltres no pugem un atac democràtic sobre la taula, nosaltres no ho vam dir. És norma d'un grup internacional, és normal. És dir, mentre no podeu un mandat democràtic, seguiu sent un problema intern espanyol. Si poseu un mandat democràtic, nosaltres ens haurem de definir. Poso una ratlla per damunt de París. Doncs, damunt d'aquesta ratlla, hi ha molts estats que diuen nosaltres ens definirem per valors democràtics. Atenció, I podries dir tu mateix, podries fer la llista de països importantíssims econòmicament i en quant a la visió democràtica. Després, més cap a la dreta. Et trobes tres països bàltics que per pròpia història estan rentant-se les veus, esperant. I el qual no és que una mica més avall, el Centre d'Intel·ligència espanyol va enviar un memoràndum en el Rajoy fa cosa de dos mesos, va sortir publicat. Explicant-li que les repúbliques de la dreta d'Àustria, amb Àustria inclosa, i sobretot les repúbliques ex-jugoslaves, Espanya està perdint la partida. Això en aquest programa que tenim. Però després hi ha la gent que es mourà per conviccions democràtiques i la gent que es mourà per interessos econòmics. Catalanets i catalanetes, aviam si ens podem convidar aquí davant un mirall i ens mirem bé. Sou carmeu econòmic de primera dimensió, sabeu això? Sou carmeu econòmic dels quatre motors europeus, que són el Rin, el Milanassat i Moscú, que no és molt estranya, el quart són nosaltres, i del sud d'Europa són el més important. Quan el Feiné i l'Oriu diuen que se n'aniran a Madrid si estem independents, però els hi cau les gens per dir mentides perquè sortís i les porten molt ben enganxades. Però no se n'aniran perquè el Carmel són nosaltres. No es veu. I si se'n van, hi haurà els bancs de fora. Encantats de la vida. Però és que en aquestes taules de negociació, on no només hi haurà Espanya i Catalunya, sinó que hi haurà les cancelleries europees, el senyor Draghi, els senyors que manegen les virolles, els grans secretadors de l'estat espanyol, allà la senyora Merkel haurà de decidir si el 100% que té invertit d'Espanya el 60% té Catalunya. I haurà de decidir si vol pagar taxes del 60% de Catalunya. I tots sabem els noms, que és Borbán, Filmaia, Filmat, etc. I així no m'ajudia de les estats institucionalitzats de l'Europa. Escolta, per tant, nosaltres si aconseguim posar un mandat democràtic, tenim dos factors importantíssims que ens poden ajudar molt. Està passant una cosa, i a mi m'agradaria més que fos per valors democràtics, de molt. Però l'economia serà molt important. Això que som per un carmel econòmic, aviam, si abans d'anar a treballar després del tros, o el no sé com dieu aquí, en tenim consciència que aquesta feina té conseqüències. M'explico? Avui en dia,
hi ha com una mena d'escarni a l'estat espanyol, si ha, i és que fa 3 anys que tot el món sap que volem independència, que té camí cap a independència. Ho saben els estats, ho saben els oligarques, ho saben els fons de la inversió estrangera. Doncs agafa fort, som el màxim pol d'atracció i inversió estrangera d'Europa. El màxim pol d'inversió estrangera, per què? Perquè som el germà. Bé, no vull dir que això que hem de fer volar pols serà difícilíssim. Home, per favor, si acabem d'independència, el que hem d'intentar lluitar és el reconeixement internacional. Això és important. I el malestar, intentar discutir els actius passius i mirar d'obligar-lo a negociar. És això. Ara no som. Si tinguéssim la pista o la botifarra o no sé què hi veu aquí, a vell pis, la botifarra, i sempre que l'Empordà són vives, eh? Nosaltres tenim molt bons trufos, eh? Molt bons trufos, i per tant, no hem de perdedors. Si hi ha algú per aquí, no ho escolti, eh? Però és com quan és el Barça, que hauríem de dir, la Champions, la Copa, tot, i anem al camp i dir, ei, què passarà avui? No, tenim Liga, Champions i Copa i tenim molts trufos a la mà. Per tant, utilitzem tota la intel·ligència. Però no la parlo. Què més? Bueno, més o menys, podria parlar una mica sobre el que s'ha dit. Fins ara, el govern espanyol, les qüestions polítiques, les ha tractat judicialment. Les continuen tan judicialment. Jo crec que si esperem el permís de Madrid per fer el referèndum, no ho resoldrà mai, mai, perquè no ens ho convé. Jo crec que molts llavors que ho són, només el dret, ho he vist avui. Mestre, tenim tota la raó. Però la política, ara ja ho sé, és més complicada. Us explicaré dues o tres coses que són importants. De cara a nosaltres, de cara a Europa i de cara a l'estat espanyol, els espanyols també, ens convé fer omplir-nos de raons per dir que hem volgut pactar amb l'estat aquest referèndum fins l'últim minut. Fins l'últim minut. Perquè això ens obre per error de cara al president de preparar el reconeixement internacional etc. Però a més a més hi ha una altra qüestió política. Nosaltres hem d'eixamplar el màxim possible la gent que sigui per l'autodeterminació. I aquí hi ha unes forces polítiques que també són molt importants que hem d'intentar portar cap al nostre camí. Podria dir que som Catalunya sí que es pot, colonialisme, etc. Aquestes forces sempre han dit que són republicanes, nosaltres sí. Han dit que són sobiranistes, nosaltres diguem que també. Només que pensem que els sobiranismes també és el final, sense el subjecte de la sobirania, són molt difícils de sortir. I per tant, però són sobiranistes, ja tenim dos punts. I diuen que vol intentar encara el referèndum pactat. Per mirar d'assolir el màxim d'acord possible es va fer el Pacte Nacional per Referèndum, on hi ha tots els sindicats, tots els patronals, totes les representacions socials, l'ANC, l'Òmnium, l'ANI, són tots allà per dir, intentem per última vegada dir a l'Estat volem negociar un referèndum, però si ens diu que no, fem l'altre camí. Aquest Pacte Nacional per Referèndum ho presideixen 8 persones, més de la meitat d'ells no són independentistes. I el president és un senyor que diu Joan Ignasi Elena, que ve del PSC. Aquests senyors se'ls ha de donar un temps perquè treballin. Jo vaig llegir l'altre dia que per Sant Jordi posaran molts punts a les rambles i als pobles i a les ciutats perquè la gent pugui signar i anar a l'estat espanyol una altra vegada i venir aquí no només amb el govern de Catalunya, no només amb el Parlament, sinó amb equips, centenars, amb milers de signatures demanant-nos un referèndum. Si diuen que no, aleshores fem
tenim l'altra. Recordeu-li de o referèndum o referèndum. L'altra és el mes de setembre i tenim temps d'organitzar-lo i de fer-ho. Per tant, segurament que dieu el que passarà. Ara, la política, això ens permet dir a tota la gent d'esquerres o nacionalistes, però que tenen dubtes, donar-li que ho comprenguin, que l'estat espanyol no afavorirà res, no només afavorirà res, sinó que perd els seus paràmetres democràtics. I, abans de trobar confluències, complicitats, aviam si la part d'aquest electorat, d'aquests grups polítics, s'afegeix a la independència. Les últimes enquestes que s'han fet diuen que dintre del colonisme i de Catalunya sí que es pot ja entre un 30 o 40% d'independentisme. Aviam si per aquests mesos que tenim al davant aconseguim 5-50% de l'independentisme. Què és això? Són demòcrates? Sí, en fi, són republicans? En fi, són socialistes? En fi, busquem els punts de conferència. Jo voldria dir una cosa, no estic quedant sense veu, però intentant és el ridícul i ja està. Voldria dir una cosa, per aquesta legislatura, la política tal com hem entès sempre de o estàs a mi o contra mi, això no serveix. Un moviment d'alliberament nacional només es pot assumir a força de buscar empaties, confluències, comuns denominadors, on puguem trobar-nos molta gent, començar a caminar junts, generar empaties, complicitats entre aquesta gent, i si al final no podem arribar junts, almenys, segur, hi haurà molta col·laboració i hi haurà un altre de vot i podrem agafar molt electorat aquesta gent. És per això. Ara no us preocupeu que el president va dir o referèndum, que és l'operació que s'està preparant per la via maig, o referèndum, que és el que serà la veritat, segur. Ojalà tinguéssim a l'altre, perquè l'altre només una cosa d'ara. Fa 6 anys que l'estem demanant, Si és potser no, perquè és lleugero, però 3 o 4 sí. I els nostres parlamentaris han anat a demanar un referèndum al Congrés dels Espanyols, Recordeu, van anar allà, demà se'ls va dir que no. Ho hem intentat sempre. Ara fem l'últim intent perquè Europa, els mateixos espanyols, s'adoquin que anem per vies democràtiques, de diàleg. Això és el seu resultat. Espanya, quan es fa ara una enquesta sobre el dret de l'autodeterminació, ja hi comença a haver entre un 30 i un 40% favorable. Això fa 10 anys que hi pensava. Per què? Perquè a Espanya també hi ha demòcrates, no els votem. Es veu un poc i ningú li dona un micro, però hi són. Per tant, hem de treballar aquest camp, hem de buscar aquesta solucionat. Però no anem amb el propi també. Però més o menys baixa. Sí, una mica amb el fil que hi havia escolat, jo recordo que el temps de la transició de la dictadura a la democràcia, els intel·lectuals a Espanya, cantants, escriptors, poetes, veien amb simpatia per descomptat l'arribada de la democràcia i a més també veien amb simpatia el fet de tindre autonomia, pel que fos, a Catalunya, al País Basc. I per què ara els intel·lectuals espanyols callen? Cantants, poetes, escriptors, potser cantants, segur que coneixen molta gent que no diuen res, inclús en aquest temps el PSOE, els seus estatuts, i tenia també potser quan el dret a l'autodeterminació dels pobles, no? O sigui, el PSOE això és molt oblidat, però els intel·lectuals, al final ells poden dir que volen, però no és pràcticament, a part del Cotareu, o el Recursos sobretot, o algun altre, però els més callen. Per què? Escolta, el tema que crec que és molt interessantíssim, perquè és un tema que es pertoca ja històricament. Si em deixeu explicar una mica, potser faré, no trobaré, però jo crec que és interessant per la gent més jove que hi ha aquí.
la Constitució del 78 es va discutir amb els senders sobre la taula. Cada determinació que es tenia seriosa hi havia un motorista que s'anava en el Ministeri de l'Adreça. Però tant mateix va ensignar que era el Partit Comunista, que era el Partit Socialista, que era progressista, democràtica, perquè l'acord del 78, aquest consens que es parla sempre, era que una vegada la democràcia estigués assentada, assegurada, la lectura que es faria d'aquella Constitució seria totalment oberta i permetria un projecte de futur de l'Estat espanyol on les nacionalitats serien nació, d'Espanya, de nació, de nacions, etc. Què ha passat? Que per moltes circumstàncies està agafant, més que no comencem, perquè podríem anar que 23 anys i fins a una zeta, igual, la lectura que ha fet l'Estat espanyol d'aquesta Constitució, iniciar aquesta lectura pel Partit Socialista Obrer Espanyol, i això s'ha de dir, o sigui, no és l'Aznar ni el PP el que comença a posar pals a la roda en un estat més progressista i més obert. És el Partit Socialista Obrer Espanyol que va fer coses extraordinàries com la sanitat universal i l'escola universal. Chapó! A nivell d'estat democràtic se'l va carregar. I aquest polític infecte, que es diu Felipe González, apreciat a tot el món i embatallat de dalt a baix, és el senyor que es va carregar el projecte de futur de la democràcia espanyola que havia que estava al 78. I avui en dia, per això encara hi ha constitucionalistes que diuen no, ho s'equivoqueu. La Constitució espanyola llegida obertament és una Constitució bona, oberta i que permet el referèndum i tenen raó. En què ens trobem? En que l'Estat espanyol des de fa des de 80 està obsedit en que aquesta Constitució converteixi Catalunya de la tracti Catalunya de la mateixa manera que quan hi havia democràcia. O sigui, anem enrere de la interpretació. I només faltava la voluntat d'un mercat socialista, per cert, del PSC, va per tot que vergonya, que va intentar fer una avançada nacional amb un nou estatut, recordem que el va acceptar el 90% del Parlament de Catalunya, que després de l'Alfonso Guerra i els seus amiguets el van fer pillar. Que tanmateix les Corts espanyoles el van aprovar, que va venir aquí retallat i com que van veure que era l'únic que podríem assolir amb un 48% de participació, quan parlen de quan ens hem de ser un referèndum, el que d'alguna manera legitima l'Estatut d'aquell, un 48% dient que sí, i després de clar, és clar, el Parlament de Catalunya, el Parlament espanyol, i nosaltres el referèndum ve aquesta colla de tretins i fan una sentència constitucional que la pinxa. I va ser quan van dir això ens volen condemnar a ser súbdits per sempre més. Abans aconseguien que fossin súbdits amb un capità general i ara volen aconseguir que siguem súbdits amb la democràcia. Ni pensar, ni per la seva part. I van començar a organitzar-nos. I estem aquí per això. Estem aquí per això. Per tant, ara ja no sé què preguntar-ho, sí? Ah, per què? Home, perquè en aquesta, fixa't una cosa, en aquesta evolució de la societat espanyola, pensa que la gent que s'aixeca cada dia a Madrid, posem un cas, o a València, o a Segòvia, la informació que tindrà serà del País, o de l'ABC, o del Món, o de la Barcelona. I ells pensen que Espanya és això que llegeixen en el món.
Però a banda d'això, els intel·lectuals n'hi ha de llibres, eh? Però avui en dia els intel·lectuals depenen molt de les poltrones i dels mitjans de comunicació. I si no els donen un micro, potser n'hi ha d'intel·lectuals que no es contenen, perquè ningú s'hi posa un micro. Atenció, és molt important això. Potser n'hi ha, però ningú s'hi posa un micro. I els que hi ha, jo recordo ex-cantants, un matrimoni d'ex-cantants que limitava fa molts anys en el Partit Comunista, que després de fer moltes bodegues, van tenir una gran productora cinematogràfica i quan van poder fer la primera pel·lícula s'havien pervertit tant ja després de tantes bodegues i tant contacte amb el poder que la primera pel·lícula que van fer va ser Jo soy esa, de Isabel Pantoja. I si digués el nom dels cantants, fa la primera. Bé, tot això no vol dir que tots s'han decidit aquesta evolució, però poder n'ha comprat molts. I els altres, suposo que hi hagi un jove, ostres, segur que hi hagi un jove, que té coses a dir, però què li donarà el micro? Què li donarà el micro? Què li donarà el micro? En té de tres? Fins i tot la sexta que va de prova, tria molt bé que donarà el micro. Doncs tria molt bé. A les enquestes aquestes que fan a la secta que era més prou, no busquin els percentatges de gent quan parlen de Sobre Catalunya. Que quan fan el debat sobre Catalunya és un representa normalment, és l'Albert Rivera o l'Ancià Arrimadas o la Feta Teca, i no podem. I que per aquest cantó és possible que hi hagi gent que digui, si no dóna sortit, podem, no, no fotem. Però jo surt perquè posa en qüestió aquest estat. I per tant, han de tenir intel·lectuals i gent, ara que els llibres tenen, ara sí que tenen més visibilitat. No? I els hem de dir que per primera vegada hi hagi, des de la desaparició del PSOE, des del dret a la determinació dels pobles d'Espanya, un partit potent que digui, per tant, estem a favor de la gent d'institució de l'autodeterminació. Moltes gràcies. I si jo fos treballador, jo votaria per ells. Però com que soc a Catalunya, ja sé que transformar l'Estat per 36 anys i no podem, hem de triar, intentar transformar o escapar-nos, que diguem que tenen 70 anys i no s'ha. I és això. Molt bé. Si jo hi començo a estar, no m'ho he de fer. Si hi ha una pregunta, ens veig de mi, jo per 7 anys no m'aniria a posar el futbol una estona que aquesta tarda faig una altra i no tinc ningú. Bé, si hi ha una que m'has preguntat, gràcies a tots els assistents per haver vingut i per aquestes preguntes tan interessants i sobretot molt que siguis gràcies, Lluís. Tenir diputats com un parlament de Catalunya, això és imparable. I m'agradaria que fes arribar als companys, als companys d'anar, els diputats que a la part de deia un poble que s'ha de dir que ho heu donat amb nosaltres per tot el que vingui, de veritat. Moltíssimes gràcies a tots. Gracias.
entrega de un trío que no te entrega. ¿Podemos hacer una foto? ¿Podemos hacer una foto?